El Faner, contes menorquins. L'home sense esperances. L'home que ja no tenia esperances marxava sol sota la pluja una nit com la d'avui. L'home ho sap, que té el cap mullat. L'home sense esperances camina sota la pluja. D'il·lusions ja no pot fer-se'n més. Passen cotxes. El camí no és fangós, és un carrer asfaltat. Els cotxes porten dos llumets blanc-grocs davant i dos de vermells darrere. El paviment és negre, lluent per l'aigua com un espill fosc. Els llumets se reflecteixen. Entre totes les converses que es produeixen a cada passa de l'home sense esperances, podríem foradar una paret de bisons. Passen noies que riuen fort, noies passes que fort riuen. L'home desil·lusionat, sense esperances. I a cada cotxe, avui que ha estat embanyat i que llenega bé, ha de ser polit, morir esclafat dins una llauna d'aquestes, plaf, i ja està. L'home sense esperances no pot aspirar a tant. Ell també hauria estat capaç de posseir un automòbil. Només havia de fer així amb el cap, que sí, que sí, que sí, com un ase. L'home sense esperances va pensant sense adonar-se'n. Ara, allunyat fins i tot de l'illa de Menorca, ara perdut entre gent estranya. Allà pels carrers amples, pels carrers freds de Barcelona, la pluja augmenta una mica i fa vent. La pluja fibla, l'home sense esperances camina sota la pluja. Treu una mà de l'abric terrossent i que freda, que gelada és la vida. Tot va començar, qui sap, devia començar en naixent. Allà, per l'illa de Menorca, entre nois alegres, entre estius somrients, entre hiverns calents, també n'hi fa de vent i cau molta d'aigua. L'home sense esperances camina sota la pluja una nit com la d'avui. Entreveu llums, va cap pot, a les cases altes, que no tenen per ell un sol somrís. Entreveu somnis de jovenesa i entreveu una solució als seus problemes. Recorda nits més boniques que aquella, endevina desitjos de fillet petit, un tren, un avió, la nit de Reis. La pluja és gruixuda, la cara està mullada. Els cotxes porten dos llumets davant i dos darrere. Les caps magres, els ulls dèbils, camina diagonal amunt. Vol allunyar-se del centre municiós, avui per de dins, entre famílies joioses i ferrocarrils subterranis atapeïts de gent. Vol oblidar-se del món i de si mateix. Vol esgotar-se. Mesquí. Mesquí. Prou no n'està ja. Els homes tenen aspecte d'estanalles. Com més bo, més estanalles. I es van arrencant allò que de més sublim posseeixen. Allò tan noble que no hauria de ser mai exposat a la brutícia de l'ambient. Si aixeca el cap, l'home sense esperances no veu més que fosca. Si em fa ja d'hores que camina i arriba al quiosc d'allà dalt que més d'una vegada l'ha vist passant i el quiosc que està tancat. Ara que ell volia comprar-se un Frankfurt d'aquells. L'home reflexiona sense voler-ho. La pluja és forta i adverteix nits de primavera quan no fa una bafa de vent, quan un és jove i té il·lusions, quan una noia vella s'estreny entre els teus braços. L'home pensa i... que n'és d'enganyosa l'existència. Ara que plou tan fort, l'home recorda migdies assolellats en què tot del lots i el lotes masteguen frankfurts i beuen cervesa entorn del pavelló encardelat de fum i bates blanques i barrets com de soldat. Ara que el vent esclava a les carns morades, l'home veu sols primaveres i flors vermelles i joies que demà vindran i que se'n van anar... ahir, mou el cap i fa que no, que no. I quina llum, quina calentor més teva, quin pes més suau. La fredor del sol amagat, la bufetada del vent i l'empenta de la pluja tan dolça, tan traïdora. Per tenir un cotxe, l'home sense esperances havia de presentar-se davant del Senyor Totpoderós i posar-se a les seves ordres. En Totpoderós el feia escombrar el despatx i omplir les lletres de canvi i havia pujat un grau, un grau.
l'home sense esperances. Sabia que Don Totpoderós havia començat firmant amb el dit i ara li havien mostrat de dibuixar una firma molt elegant. Escoltava les converses de 100.000 aspirants a Totpoderós que alabava la ciència d'aquell senyor i no s'hi veia ben definit entre ells. No cal ser un geni per viure, home sense esperances, sinó com ho farien per substituir tant de milions d'éssers triomfants? Mira si era poca cosa l'error de l'home decebut. Tot era qüestió d'una onça més de dignitat. Per tenir un cotxe, l'home sense esperances no havia de ser sincer, ni tampoc genial. Passa una dona apressada i, ai, com patina aquest terra tan mullat! Porta un abric molt refinat i és tan estrany que no hagi caigut amb aquells talonets tan fins. L'home sense esperances es vol convèncer que si hagués tombat no l'hauria aixecada, però no és veritat. Li hauria ajudat i s'hauria interessat per ella. I la dona que em tregui les mans de sobre, les teves brutes mans, que ja no es poden ni caure avui en dia, que aquests pòduls no et deixen tranquil·la ni quan et veuen apurada. Per ser acceptat i admirat de tothom. L'home sense esperances no havia de tenir el cor tan net ni dir-ho tot tan clarament. I entre una nit en què els fars hi dominen massa intens i els fanals semblen plorar d'haver guardat un xàfec com aquell, l'home sense esperances es troba admès. Ciutadans distingits li dediquen carrers, tant a les tavernes com a les reunions amicals i a les llars felices, el seu nom, sense nom, es repeteix entre admiracions. Ara ell acaba de saber que aquella nit, sota la pluja, caminava obcecat. Demà una noia et dirigirà una mirada carinyosa, tu l'enamoraràs i demà passat sabràs que ets un enze. Tan poca cosa em creus per lligar-me a un desgraciat com tu? Ara l'home es posa falda i un noi agradable s'interessa per la seva bellesa i ella, engrescada, compra vestits i canvia pentinats i demà, tan ximple em veus com per fer malbé la meva vida amb tu? El món és vell, però que no ho veieu, quina meravella, quina tendresa la mà gelada de la pluja. Com que les relacions humanes marxen sota el signe de la compenetració i s'ajuda als infeliços, com que de coixos no n'hi ha més que a les pel·lícules i de carrers als colorins, l'home coneix que ja no li falta ni li fa falta a ningú. L'home que ja tenia esperances marxava sol sota la pluja una nit com la d'avui. Quan ja va ser ben lluny va tancar els ulls i va esperar. No sabrà quant de temps. Les mans dins les butxaques de l'abric color de no res, la dutxa d'aigua glaçada, va veure com s'apropava l'autobús i amb els ulls ja ben oberts va romandre immòbil fins que el cotxe fos just vora ell. Va treure les mans de les butxaques i les va posar endavant. Devia caure de panxa. La calçada de l'asfalt no és tampoc tan blana com perquè la testa d'un home caparrut hi penetri igual que la mar. L'home sense esperances que marxava sol sota la pluja va quedar esclafat sota la pluja una nit com la d'avui. I ara, el jurat dels homes rectes han dictaminat que no tenia tota la raó, però sí una part. Diuen que la seva equivocació més gran va ser matar-se. Diuen que havia d'haver seguit lluitant i que hauria pogut demostrar qui era verdaderament el qui anava errat. Però no saben quin pilot de decepcions portava l'home desesperat dins el seu cos. No saben que aquest pus ja circulava com si fos sang i ell no podia sobreviure. Pau Fener, l'home sense esperances.